Bé, gràcies per vindre avui. Hem celebrat el Consell de Direcció de la Generalitat a les Terres de l'Ebre del mes de juny. M'acompanya la directora dels Serveis Territorials de Vicepresidència, Polítiques Digitals i Territori, qui també podrà compartir en nosaltres, en una miqueta més de profunditat, actuacions, conforme van avançant actuacions que són estratègiques per a les Terres de l'Ebre de la seva competència. També a nivell de resum del Consell de Direcció, comentar-vos per una part que hi ha diferents departaments del govern, Presidència, Acció Climàtica, Cultura, entre altres, que estan fent reunions informatives en diferents en els ajuntaments del territori per o bé convocatòries de Next Generation que es canalitzen per aquests departaments que he citat, que ho han sortit o en la majoria dels casos estan a punt de sortir les bases i les corresponents convocatòries, i que s'estan fent sessions informatives en els ens locals del territori per intentar ser el més eficients possibles a l'hora de presentar convocatòries i les convocatòries que van destinades bàsicament en xarxes d'aigua en baixa, en activitats culturals al món rural. Hi ha una sèrie de convocatòries diverses que és important que féssim la feina de caràcter previ. Per altra banda, comentar també, ja s'han iniciat després de Sant Joan, fins al 9 de setembre, tot el que són acampades, colònies, casals de vacances, en xiquets i xiquetes de 3 a 17 anys. Per altra part, també comentar, hem comentat bàsicament d'igualtat i feminismes i del Departament de Salut, com va evolucionant la crisi derivada de la invasió d'Ucraïna. En aquest sentit, la situació se troba estable, diríem que estancada, en números pràcticament idèntics a l'últim repàs de la situació. En targetes sanitàries se n'han expedit 444, 308 per a dones i 134 per a homes, dels quals aquestes 444, 218 són menors. Això dona més o menys una radiografia bastant certa de quina és la, sociològicament, quines són les característiques de les persones arribades de la invasió d'Ucraïna. Per altra part, també comentar una miqueta com va evolucionant la pandèmia al territori. És evident que estem en fase ascendent. No diríem que estem en una setena onada, no és això, però sí que és cert que els números van creixent. Avui tenim un risc de rebrot de 261, un RT, no?, una velocitat de transmissió de 1,31, tenim una incidència acumulada a 7 dies de 121 pràcticament i a 14 dies de 221. Pràcticament la immensa majoria de malalts de Covid que visiten els centres sanitaris no requereixen d'hospitalització, però sí que és cert que tenim persones hospitalitzades a planta, i simplement destaco, si us sembla, si després requeriu de més dades, però les comentem, però de 4 persones ingressades a UCI al Verge de la Cinta. Bueno, tenim dos variants molt infeccioses, no de contagis greus, però sí que afecten de manera important la capacitat de transmissió, i això s'està notant també en els ingressos hospitalaris. Simplement des del Departament de Salut recomanar l'utilització de mascareta en interiors per a persones grans i persones vulnerables, especialment sensibles. Simplement una recomanació. Comentàvem este mes, ja estem immersos plenament en la campanya forestal, i com sabeu, durant aquest mes de juny hem tingut diferents focs forestals. De fet, durant la entrada de sud que vam patir des del 15 al 25
Vam patir l'incendi més important a Terres de l'Ebre, va ser el de Corbera, amb 397 hectàrees. Vam tardar en extingir-lo perquè anaven, hi havia moltes represes. Se va iniciar el dia 15 i no es va extingir fins al dia 23, encara que el 17 ja estava controlat. Va tardar tants dies com us dia, per una part, perquè hi havia moltes represes i perquè també, lògicament, van haver molts efectius que es van haver de traslladar a altres llocs del país per la simultaneïtat d'incendis. També va haver l'incendi de Bot en 6,6 hectàrees cremades i també després el del Pinell, que aquests van ser molt ràpidament, se van extingir, però per a tindre una foto d'aquells dies, a Terres de l'Ebre teníem pràcticament una trentena d'ignicions al dia. Aprofito per lligar-ho en la campanya de Sant Joan, la revetlla de Sant Joan. Al final, els incendis derivats de la revetlla, d'incendis, petits incendis de vegetació, va ser molt similar al dels altres anys. Vam tindre 8 incendis de vegetació al Baix Ebre, 3 al Montsià i 1 a la Ribera d'Ebre, en números, com us deia, molt similars a les altres campanyes forestals. Per part meva, només acabar comentant, visites de consellers que es preveuen els propers dies. Este diumenge el president de la Generalitat inaugurarà el casal cívic de gent gran a Amposta i se preveu que el dia 8 també visite la consellera de Justícia i la consellera d'Acció Climàtica a les Terres de l'Ebre, encara en programes per acabar de determinar. I per últim, també m'agradaria destacar la segona reunió sobre fons nuclear que es farà el proper dia 6 de juliol al municipi d'Ascó. Se va fer, si recordeu, fa uns mesos, la primera reunió a Tarragona i aquesta segona es fa a Ascó. Seguim avançant en el que seria la confecció del reglament. Tenim com a objectiu que els fons nuclears que es meritaran durant el 2022 i per tant seran efectius al 23 ja puguem tindre tota la feina feta de caràcter previ, per tant, l'aprovació del reglament que determinarà com se canalitzaran aquests fons, volem que estigui aprovat definitivament este 2022 i en això estem treballant conjuntament amb les administracions locals afectades pels tres reactors i el Departament d'Empresa, que és qui lidera l'aprovació del reglament, ja, i per tant farem esta propera reunió la setmana que ve per seguir avançant en la confecció del fons. Jo, sense més, passo la paraula a la directora dels serveis territorials de vicepresidència i després quedo a la vostra disposició. Bé, com ha fet el delegat, igualment agrair-vos la presència aquí i una mica per explicar les diverses actuacions que dins del departament portem a terme. Faré dos blocs, polítiques digitals i el segon bloc serà territori. Llavors, inicialment, i pel que fa a polítiques digitals, explicar-vos que fa poquet, de fet la setmana passada, es va acabar el Catalunya Rural Hub, que com sabeu lidera el Barcelona Digital Talent i el Mobile World, acompanyats sempre pel Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, els seus serveis informàtics i els seus serveis de digitalització. En van fer una aposta molt important l'any passat. Es van presentar amb aquest projecte juntament amb altres localitats i en concret va adquirir la màxima puntuació el Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, després Tremp, que són les dues localitats on s'han fet aquest any, aquestes estades. El que significa Catalunya Rural Hub és el fet d'intentar portar gent amb perfil tecnològic o digital a territori rural, a entorn rural. Es fa l'estada de manera individual, és a dir, se'ls facilita un allotjament i se'ls facilita una diversitat d'activitats després dels seus horaris de treball, perquè el que s'intenta és que treballin a rural com ho farien a la ciutat. De fet, el primer grup que vam tenir del 29 de maig, a partir del 29 de maig, eren tots de Barcelona. En aquest segon grup hi havia gent també de Lleida i d'altres llocs, i és persones que estan acostumades a viure en un entorn urbà i que
fan una aposta, no?, per provar com seria la seva feina, atès que poden treballar en remot i telemàticament i potser només els cal anar a ciutat un cop a la setmana o no els cal, doncs miren de veure com se desenvoluparien a entorn rural. Val? Hem tingut, com us dic, dos grups. El primer va estar del 29 de maig al 3 de juny, el segon ha estat del 17 al 19. Són 10 persones en total, 5 homes i 5 dones. Us puc dir que hi ha hagut més de 300 persones que han sol·licitat provar aquesta estada. De moment, com ha finalitzat aquesta setmana passada, encara estem a l'espera de les conclusions finals, però el que hem anat veient durant aquestes dues setmanes és molt positiu. És a dir, ells valoren molt perquè a nosaltres ens facilita, no? Nosaltres, vull dir, com a territori, ens facilita ensenyar tot allò que tenim, no? I que gent que normalment està en un entorn totalment diferent en gaudeixi i en sàpiga, o el sàpiga valorar. No? Des d'aquesta perspectiva, doncs és un win-win, no? I guanyen ells perquè treballen el mateix que farien a ciutat en un entorn rural i guanyem nosaltres perquè gent que no està acostumada o que no ha viscut mai o no ha vingut mai aquí passa una setmana independentment, o sigui, ells estan ubicats en domicilis independents i viuen la seva vida normal, o sigui, com farien a ciutat, però ho fan aquí. Ningú els està ajudant, no els hi preparem la mitjana, no fem res. Simplement ells viuen i treballen aquí. També volia dir-vos una mica que també depèn de les sensibilitats, perquè els van dividir els dos grups. El primer grup hi ha persones en edat entre 30 i 50 i el segon entre 20 i 40, una mica per veure també, hi ha diverses dinàmiques i també diversitat en les sensacions, no? Quan una persona de 20 o 25 anys doncs necessita uns atractius que una persona de 40 doncs potser necessita uns altres, no? Llavors, per això es fan així híbrids i diferents. Ara estem treballant això i quan tinguem les definitives doncs n'hi tornem a parlar. Val? Llavors la idea doncs és aquesta que us dic, doncs aplicar les noves tecnologies al territori i principalment arrelar, no? Intentar aquestes persones o comunicar a aquestes persones la vivència que han tingut provoqui arrelament de nova gent a l'entorn rural. Després també us volia comentar que estem en desenvolupament de fibra òptica pel que fa a polítiques digitals i inicialment venem per trimestres i segons les dades que ens van donar del 23 de juny, actualment estem en 10 projectes ja en obra de treballs en carretera, val? Estem en obres en curs en 104 quilòmetres de carretera i passem de 4 obres en curs a 10. I podria dir-vos, per exemple, doncs que estem treballant a Godall, a la Galera, a la Ràpita i a Freginals en aquest moment, val? A partir d'ara i endavant aquest trimestre. Una mica la idea és arribar al 2024, ahir el 2023, amb tot connectat i si pot ser abans, doncs millor. En teoria tot està estudiat, tot està inclús polígons, penseu que diferenciem municipis i polígons, també estem fibrant polígons i bé, anem fent sobre la marxa. Com explicava el delegat, no? Anem més ràpids fent la canalització per la carretera que fent els projectes perquè n'hi ha molt i el procés administratiu és més lent, però bé, anem avançant amb aquest tema. Pel que fa a territori, us voldríem explicar també que dins del que és el projecte d'arreglament, equitat territorial, que inicialment es va presentar a les Garrigues Altes, amb el departament i amb el secretari Xavier Fornells estem preparant aquesta implantació de projecte d'arreglament i equitat territorial a la Terra Alta. I dins d'aquest projecte, inicialment i com a prèvia, farem la implantació del transport a la demanda, que com sabeu també és un tema que vam tractar a la taula de mobilitat el mes d'abril, i volem implantar doncs, aquest transport a la demanda en aquesta comarca. Sí que és cert que ara el que necessitem és fer un estudi de les necessitats, per això es convocarà tots els municipis i el Consell Comarcal, per veure quines dinàmiques de mobilitat tenen els efectes de facilitar-los aquesta mobilitat. La diferència amb el transport convencional que coneixem ara és que ara tu tens una línia que passa per un lloc i que travessa diverses comarques i va a diversos llocs. No? En el cas del transport a la demanda, la diferència és que es fa com a molt específic, no? És a dir, tu tens una ruta marcada, però 15 minuts abans, sigui per una aplicació o sigui per telèfon, que està pensat per la gent gran i sobretot a la Terra Alta, com sabeu, tenim molta gent d'edat avançada, doncs es pot demanar que passi el bus, no? És a dir, igualment hi ha les parades marcades, lògicament, però si no hi ha la petició de l'usuari, l'autobús no pararà en aquella parada i, per tant, el circuit serà més ràpid. D'altra banda, no serà
un circuit molt llarg, sinó que estarà molt, molt concentrat a les necessitats de la comarca, que lògicament ens diran tant els ajuntaments com les entitats, parlarem amb tothom, no? Hi haurà una... De fet, acabem d'adjudicar l'estudi per 10.000 euros amb una empresa que farà aquest estudi per dir-nos quines són estrictament les necessitats de mobilitat, no? També lligat a això i tenint en compte que, per exemple, molta gent de la Terra Alta, altres que hi ha Terra Alta, Ribera i Priorat, tenen com a hospital de referència l'Hospital Comarcal, doncs també es valoraran aquestes necessitats, no? Apropar-se a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre, apropar-se a l'Escola Oficial d'Idiomes de Móra d'Ebre, mirar una mica de connectar-los amb totes aquelles necessitats, la gent jove, per exemple, no? Sabeu que, per exemple, ho dic com a exemple, a l'Escola Oficial d'Idiomes a partir del 16 pots anar, però no pots conduir, per tant necessites un transport o algú que et porti. L'habitual que és que et porti el teu pare o la teva mare amb cotxe, un amic o un familiar. Si podem fer-ho amb transport públic, doncs tot això que hi guanyem, i a més l'escola també guanyarà més possibilitats de que hi hagi més persones, no? que hi acudixin. I finalment, per parlar-vos una mica de carreteres, tenim, com sé que tots esteu molt interessats amb el 2+1, dir-vos que acabem de licitar 3 nous projectes que s'han adjudicat en el tram entre Xerta i Benifallet, Ginestar i Móra i Escó-Flix. Aquests acabem de licitar-los i adjudicar-los, al voltant de 200.000 euros cada un dels projectes, i és a efectes de redactar doncs, això que hem parlat durant aquests mesos, no? De mirar com fem la solució més segura per a que puguem fer avançaments amb seguretat, perquè hi hagi trams més ràpids i puguem avançar els camions que tenim a la carretera, i una mica perquè la carretera doncs, sigui més amena, no? Que no tinguem només un flux de doble direcció, sinó que en alguns trams puguem tenir 2 carrils amb una banda o 2 carrils amb una altra banda. Llavors aquests els acabem de licitar ara, estan iniciant el projecte, i els que teníem previs doncs, estem ja en una fase final de redacció. I per part meva... Aquests, la redacció està començada immediatament, perquè els acabem d'adjudicar. Per tant, ara començant la redacció. De projecte, sí. Estan finalitzant aquesta redacció de projecte. És a dir, ara comencem els treballs amb ajuntaments, amb les persones que tenen accés a les finques, que tenen accés a la carretera, una mica per veure com la visió d'on podem posar o no podem posar el doble carril o on podem fer. Això és el projecte. El projecte constructiu vindrà després, és a dir, un cop tinguem el projecte de redacció d'on estarà o on no pot estar, llavors iniciarem el projecte constructiu. Bueno, això és la redacció del projecte del dibuix, per dir-ho així, no? Del plantejament, i després hi haurà el projecte constructiu. No, nosaltres en diem, és un projecte de redacció, estan redactant el projecte d'on anirà, i llavors un cop s'acabi aquest es farà el projecte d'obra ja. Que serà molt més ràpid. Sí, aproximadament també dependrà de cada tram, perquè depèn de cada tram, depèn de les condicionants que hi ha. Per posar-vos un exemple, si passem per una zona pein o si hi ha un tema d'una inundabilitat, hi ha unes limitacions que no podem obviar. Llavors, hi ha llocs on el tram del 2+1 pot ser de 5 quilòmetres i n'hi ha d'altres trams que pot ser de 10 o de 15. Llavors, depenent de la necessitat, no? L'obra és d'un preu o d'un altre. Sí que és veritat que inicialment se va valorar que cada tram seria al voltant dels 5 milions d'euros i intentarem mantenir això, però depèn de com sigui. L'estructura de cada projecte doncs, ens dirà al final quin serà l'import. Per tant, les obres començarien l'any que ve com a mínim, no? Segurament, sí. Enguany no crec, encara que comencem obra. Hasta que no estiguem finalitzats, no us puc dir, no us puc avançar. No, però quins trams són? Ah, Amposta Tortosa i Móra la Nova García. Estos ja s'està redactant el projecte aquest. Ara s'està redactant de tots. D'estos dos que us acabo de dir, estan finalitzant-los ja. I dels 3 que us he dit inicialment, si voleu us ho torno a dir, mireu. Sí, perquè així, espero que ho tinc aquí. És a dir, s'havien adjudicat ja feia uns mesos. Sí, els altres. Els trams amb més circulació, no? Que eren Amposta, Tortosa i Móra la Nova García, i ara s'han adjudicat els altres 3 trams. Sí. Aquests dos que diu el delegat, que molt bé dir, són els que estan més avançats, i els que hem adjudicat ara, aquest mes, són Xerta, Benifallet, Ginestar, Móra i Escó-Flix. En realitat, se faran, a més aquí heu d'afegir que n'hi ha 2 que jo no els esmento perquè són de Lleida, perquè clar, la C12 va d'Amposta fins a Lleida, llavors hi ha 2 trams més
que també es faran en aquesta via. Sí, allí hi és, però no dic que no hi hagi d'un altre tram, però els que hem licitat ara són aquests. La rotonda d'Ascó i la de Jesús, se compliran els terminis previstos? Sí, de fet la d'Ascó s'havia d'haver acabat per Sant Joan, però el fet que era un cap de setmana llarg, faltava ficar l'aglomerat i es va aturar als efectes que la gent no ve de fer pas alternatiu. Llavors vam decidir que deixaríem que la gent circulés normalment aquest cap de setmana llarg i durant aquesta setmana se finalitzarà. I la de Jesús aproximadament a mitjans de juliol. Per tant, perdona, sí. És ara, fins d'estos cinc, se fa el projecte per veure on se pot fer el 2 de juliol, no, després ve el projecte constructiu i després l'obra. Bueno, jo entenc que quan se faci el projecte constructiu se farà tot. Ja serà molt més curt el termini, perquè ara el que estan fent és visualitzant quins punts concrets hi ha viabilitat i quins punts concrets tenim o limitacions o impossibilitats. Llavors, quan això estigui ja fet, després serà molt més àgil i molt més fàcil. I en relació a la Terra Alta, amb aquest sistema de transport a demanda? Sí. Per tant, entenc que, a part d'aquesta possibilitat que via aplicació o via telèfon pugui saber on han de parar i on han de parar els busos i això pugui agilitzar, se crearan noves línies, entenc, també hi ha la possibilitat en relació a l'hospital, en relació... Sí, el que es fa no és crear una nova... O sigui, ara tenim línies regulars, no?, que tenen uns fluxes i funcionen. Llavors el que farem és agafar la Terra Alta en ella sola, en ella mateixa, i mirar els fluxes interns. Lògicament, hi ha molta gent que va a la capital, de Bot a Gandesa, o d'Arres a Gandesa, o de Corbera a Gandesa, que estan al costat, però si no tens un bus que passa no hi pots anar. Llavors es fa això internament i després les seues relacions externes. I per això us comentava una mica, lògicament, a Tortosa, Mercat, Hospital, tot això, que ara ja hi és, aquest servei, i després tant a Mora com a... tant a l'hospital com a l'escola oficial, o si algú té, per exemple, la necessitat, que també hi és, d'anar a Vall de Roures, d'una part de la Terra Alta que té una tendència més natural cap a l'Aragó. Doncs tot això s'estudiarà, es valorarà i es mirarà quins fluxos i quines rutes es poden fer perquè hem desplaçat les persones amb autobús. Són minibusos, perquè s'entén que no necessitem un bus de 40 o 50 persones perquè és una demanda molt determinada. Llavors, normalment, això ja s'ha fet a la Garrotxa i funciona molt bé, amb busos de 9 i 12 persones, i funciona. Tens un circuit i el dia que no hi ha una necessitat, l'autobús no surt i, per tant, evitem veure autobusos buits per la carretera i el dia que hi ha la necessitat, la gent ho demana, i per això es diu a demanda, perquè tu ho demanes i l'autobús te passa a recollir. I això és una mena de prova pilot que es fa a Terres de l'Ebre i pot ser que després es pugui implementar a altres comarques? No, això s'ha implementat, com us deia, al Bages i a la Vall d'en Bas. Bé, sí, lògicament, se pot implementar en altres, però, per exemple, entre Montsià i Terra Alta està funcionant molt bé el que és la línia regular, els fluxos estan correctes, i es busca fer-ho a comarques, com és el cas de la Terra Alta, que a part de tenir nuclis separats, tenen uns fluxos que no estan coberts, que és molt complicat perquè no, per exemple, per posar-vos un exemple contraposat totalment, si la E3, que és l'express entre Alcanar i Tortosa, necessitem reforçar-lo perquè cada dia hi pugen 200 persones, clar, a Terra Alta no hi ha aquest flux, no hi ha totes aquestes persones. Llavors, aquí on hi ha més població, la línia regular funciona correctament, on hi ha menys població, clar, es troben a faltar perquè s'agafa la línia regular més llarga i es connecta això. Què passa? Que llavors tu tens una freqüència molt separada, tens un bus a primera hora, un bus al migdia i un bus a la tarda. Doncs ara mirarem que això hi hagi més fluència, més fluïdesa d'autobusos per aquesta comarca. O sigui, el tema és que mirant d'intentar fer, també és un altre tema, l'arrelament se fa perquè tu què necessites per a que algú visqui aquí? Principalment tenir una feina, però després has de tenir un habitatge i també has de tenir mobilitat. Llavors, com entre les nostres competències està la mobilitat, intentem que això sigui un atractiu més per a l'arrelament. Igual que us he explicat abans el del Catalunya Rural Hub, el tema
i el transport també ens sembla imprescindible. I per això, bueno, mirem de reforçar en aquesta comarca, que com sabeu és la que té menys població, doncs, que tingui aquest servei, no?, diferent. Això no vol dir que no puguem extrapolar la Ribera, que no puguem extrapolar l'interior del Montsià, això no, però inicialment començarem per Terra Alta, igual que a Lleida hem començat per Garrigues, doncs a Terres de l'Ebre es començarà per Terra Alta. Sí, de moment són tots els previstos. Sí.